Hola Elisenda, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquestes converses filmades. Avui parlarem d'aquesta pel·lícula, L'incident alienígena del petit Alan, i és una pel·lícula, doncs això, com ja l'hem vist a les dues, parla de la història de l'Alan, un nen d'11 anys que els seus pares s'han divorciat. No és el tema central de la pel·lícula, però veiem que això l'afecta en el seu comportament. I res, et volíem preguntar si coneixies altres pel·lícules que parlessin d'aquesta temàtica. La veritat que no, o sigui, jo crec que ha sigut com, i menys amb un format de dibuix animat, no? Clar. Crec que ha sigut com una novetat, amb una sorpresa molt grata, perquè la realitat és que és una de les coses que em trobo més sovint últimament, i crec que tenir un element, no?, que moltes famílies sempre ens pregunten què podem utilitzar com a recurs pels infants, no?, per explicar-los, i clar, tenir un element que ho aborda des d'un lloc tan dolç, perquè és dolça, no? Hi ha com moments difícils, i ara en parlarem, no?, però com a format general és una pel·lícula molt dolça. A mi em va frapar, no la podia deixar. Perfecte, doncs continuem parlant d'aquesta pel·lícula frapant. Per tant, com opines, vull dir, què opines de com tracta aquesta temàtica la pel·lícula? Seria dolça la paraula? Sí, jo crec que és a dir, la pel·lícula en si és dolça, perquè l'argument, com tu bé dius, no? Això és una part de les aventures que li passen a l'Alan, i després li passen moltes més realitats, però sempre parteix des d'aquest argument de que els seus pares s'han separat i ell ara té dues cases, no? I amb el trasllat a una d'aquestes cases ha de descobrir un nou món. I crec que això és una realitat també que sovint acostuma a passar, no? Aquesta nova realitat, aquesta nova dinàmica, i crec que en aquest sentit la pel·lícula posa d'alguna manera com posa aquests highlights, aquests titulars de lo que implica una separació del pare i de la mare, o de les dues mares o dels dos pares per una criatura, i crec que ho aborda des d'un lloc molt infantil, que aquest és realment el que des de la meva perspectiva com a psicòloga familiar moltes vegades trobo mancances, no? Que hi hagi un vocabulari adequat, que es parlin de les realitats que els infants poden atravessar davant d'aquesta nova situació, i crec que la pel·lícula ho aconsegueix. Que bé. Sí. Et volíem preguntar també, hi ha el moment que el pare li diu, ho fas tot molt bé. Sí. Clar, què vol dir exactament aquesta afirmació, i si creus que exerceix pressió cap a l'infant? Clar, sí, molta. O sigui, que bona la pregunta, i que bé que ho introduïu, o que s'introdueixi això dins de la pel·lícula, perquè una de les coses primordials de les criatures, sobretot les que tenen encara l'edat de l'Alan, és la complaença cap al pare i cap a la mare, no? O sigui, depèn del temperament i del caràcter que vagin formant els infants, necessiten agradar als adults, no? I clar, quan un adult d'alguna manera et recompensa i et valide, ho estàs portant molt bé això, ho estàs fent molt bé, o mira que valent, que fort que ets davant d'aquesta situació, clar, l'infant comença a agafar com una recompensa positiva, no? Aquest afecte, aquesta mirada, a l'infant li agrada. Per tant, què farà la criatura? Validarà o incentivarà i pujarà el volum d'aquest comportament. Clar, quina és la realitat d'aquest comportament, no? Quan un infant davant d'una separació dels seus pares, que també la pel·lícula es veu, no?, com s'acaba transformant tot plegat, i crec que ho aborda, no? Quan un infant davant d'una separació dels seus pares, que és un event difícil, no hem de dir traumàtic, perquè traumàtic és una altra cosa. Hi ha un dol, no? Però hi ha un dol, és una situació complicada, és difícil. Un infant sa s'ha de sentir afectat emocionalment. Sí? Llavors, què passa? Que quan un infant no s'afecta emocionalment o no es desborda emocionalment, els adults ens ho posen molt fàcil. Sí? Però això, que ens ho posi fàcil, no vol dir que sigui el més saludable per la criatura. Jo sempre dic, davant d'aquest tipus de situacions, quan un infant es comporta com l'Alan, a mi em fa més por que no pas un infant que està més desbordat i ho manifesta. Exacte, sí. Clar, d'això també volíem parlar, que és un punt molt evident de la pel·lícula, que ensenya el comportament de l'Alan. El seu mecanisme de defensa és no expressar el que sent. Exacte. Clar, apareix la Britney, que és l'altra protagonista, l'extraterrestre, i el primer que li diu és que tu has d'expressar-te. Clar, no dius el que penses. Clar, exacte. I ella, fan servir el recurs dramatúrgic que pot llegir les ments, no?
Què en penses d'això? Ens aniria millor si poguéssim llegir les ments? És curiós. Mira, abans de respondre aquesta pregunta, crec que és important posar també l'èmfasis en que l'Alan no expressa el que realment li passa, i la Britney ho descobreix perquè té aquests poders alienígenes, però l'Alan no ho expressa perquè ni la seva mare ni el seu pare ho estan expressant. Exacte, és a dir, reprodueix el model. Clar, no hi ha un permís, perquè no s'ha posat damunt de la taula, no s'ha preguntat, igual no hem compartit les nostres emocions com a persones adultes, i aquí també hem d'entendre que una cosa és desbordar-nos davant d'un infant, que no pertoca, però una altra cosa és... Exacte, el contrari. Llavors, la gestió emocional dels infants sempre és un reflexe de la que passa amb les persones adultes, no? Clar, això de que ens llegeixin, imagina't que tothom ens poguéssim llegir la ment, no? De fet, això és una de les pors que a vegades pacients... Amb l'intel·ligència artificial. Sí, o pacients porten també, no? No, també és una realitat. És una realitat que a mi em va... Vull dir, veient la pel·lícula va ser també com... venen aquests temes. Sí, de fet, ara hi ha una... Ha sortit com una aplicació d'una intel·ligència artificial que quan entres a una botiga, en funció dels teus moviments oculars i els gestos i els rictus facials, pot determinar si ets un home o ets una dona. Sí? És a dir, clar, estem arribant a un punt on no sé on ens haurem d'amagar perquè no ens llegeixin el que pensem, no? No, però el que anava a dir és que això és una por que molts infants o inclús adults amb una tendència més paranoica a vegades porten a consulta, no? De dir, s'estarà escoltant en veu alta el que jo estic pensant internament, no? Doncs jo crec que com a persones necessitem un àmbit d'intimitat i de privacitat. Ara, que els infants aquest àmbit d'intimitat i de privacitat l'utilitzin per acumular malestar, jo crec que això com a persones adultes ho hem de poder llegir, encara que no llegim la ment, hem de poder llegir que un infant petit com l'Alan, en una situació com la que està vivint, no pot posar sempre un rictus de somriure i com que això no l'afecta, perquè això no és real. I aquí és quan hem de fer la feina, no tant de llegir la ment com fa la Britney, però sí de reconduir una mica el que està sentint internament, no? Què creus que es podria haver fet diferent a la pel·lícula respecte a com es comporten els adults? Vull dir, les persones adultes referents del petit Alan. Sí, home, jo crec que una de les assignatures pendents que tenim, no només els pares de l'Alan en aquesta pel·lícula, sinó també com a societat i que anem millorant a poc, és tot el tema de l'educació emocional, no? És a dir, és fer-nos responsables, entendre que els infants fan el que veuen, no el que els diem que facin. Per tant, si nosaltres, com a mares, pares, acompanyants, no tenim una bona regulació emocional, una bona gestió, una bona identificació del que ens passa, que moltes vegades pretenem que els infants ens expliquin què és el que senten, quan nosaltres, a vegades t'aixeques amb el peu esquerre i no et pares un moment a pensar què és el que m'està passant avui i anem descarregant-ho pel món, no? Doncs jo crec que en aquest cas tenir una mare o un pare que haguessin facilitat un espai de conversa, que s'haguessin obert una miqueta més a compartir potser la seva tristesa, la seva incertesa, la seva nova realitat, sense, com deia abans, desbordar-nos i transformar-nos en un infant petit que està perduda o perdut davant de la realitat, però sí donant aquesta possibilitat perquè l'Alan també s'hagués pogut obrir. Jo crec que això hagués sigut meravellós. Sí, totalment. I després també un altre tema important que aborda la pel·lícula és l'amistat. Vull dir, l'Alan des del principi manifesta que en el nou lloc de residència té moltes ganes de conèixer noves persones i clar, el que deixa constància a la pel·lícula és que hi ha persones, vull dir que existeix la solitud, no? Hi ha les persones que coneix, vull dir, el veí, el senyor Walter, és un senyor isolat, obsessionat amb els ovnis, la Britney, l'extraterrestre, també diu que a classe té molt pocs amics. Els dos germans. Els dos germans, també molts traumes amb l'adolescència, molta intimidació. Vull dir, què en penses d'això, que una pel·lícula infantil, de ficció infantil, també ensenya aquesta escletxa? Sí, bueno, jo crec que a més l'edat que comprèn l'Alan és una etapa que li diem l'etapa del no retorn, que és aquest moment on els infants comencen a ser conscients que la infància no tornarà. I això què és, als 11 anys? Entre els 8 i els 12. Ah, d'acord. Aproximadament, és aquest moment on els infants, poquet a poquet, i dependrà de cada criatura, comencen a transformar-se en algo que no és ni el preadolescent o l'adolescent, però tampoc és aquell infant que necessitava tenir aixopluc i depèn de cada vivència de cada persona, doncs ho duran des d'un lloc a un altre. Però un dels fets essencials d'aquesta etapa és la importància dels iguals.
la importància del pertànyer, de l'amistat, de trobar una tribu referent que no sigui només el sistema familiar i sobretot quan aquest sistema familiar s'ha desfet de la manera com el coneixien, no? S'ha reestructurat. No? Llavors, clar, aquest anhel, no, de l'Alan per trobar un grup d'iguals, per trobar amistats, doncs moltes vegades el porta en una situació com pot ser, per exemple, entrar a casa d'un veí una mica peculiar perquè no té cap supervisió de cap adult, sí? És a dir, això a la vida real podria estar rossant una negligència. Tenim la gran sort que el senyor Walter doncs, és una persona amb un cor bo i un cor bonic i bueno, hi ha aquest inici, no? Aquest moment d'utilització de l'Alan quan l'utilitza d'antena, després has de veure una amistat. Però clar, també crec que és molt important que aquesta pel·lícula ho abordi perquè això se n'ha de poder parlar, no? Què passa quan un infant amb una búsqueda de pertànyer a un nucli diferent de lo que era el pare i la mare comença a experimentar el món sense supervisió, sense mirada, no? Això també és una realitat que pot passar i crec que és molt interessant que hi hagi pel·lícules que ho abordin per poder treure aquest tema a col·lació. Clar, però una vegada més estàs dient que hi hauria d'haver l'acompanyament, no? També en la recepció d'aquests continguts. Bueno, mira com l'Alan, quan es muden a la casa del pare, el pare està en el seu procés de dol. El pare està en el seu propi procés de desconnexió, no? Llavors no hi ha una presència d'acompanyament del seu fill i clar, el seu fill, com a resilient que és, s'ha de buscar la vida, bàsicament, no? Sí, totalment. Com creus que la ficció infantil és necessària per abordar aquests temes candents de la societat? Mira, jo crec que la ficció, ja en general, però a la infància en concret, dona referents. Pensa que els infants no tenen assolida l'abstracció. Com nosaltres, com a persones adultes, ens podem imaginar coses que passaran quan no han passat, perquè tenim una trajectòria de vida i perquè tenim una capacitat, que és el pensament formal, que és l'abstracció, d'imaginar-nos que si fiquem el dit a un lloc ens pot fer mal, encara que no ens n'hagi fet. Que els infants estan construint tot això. Si no els donem uns referents a qui els hi passin coses que els hi podrien estar passant a ells o a elles, a vegades és difícil comprendre el que els hi volem explicar. I clar, la ficció, i més a més quan és una ficció en una pantalla, que realment hi ha una dimensió, hi ha una tridimensionalitat, hi ha una interacció, doncs dona tota aquesta possibilitat, que els infants s'identifiquin amb el protagonista o amb algun dels personatges de la pel·lícula i puguin entendre a través de veure-ho. I pensa que els infants aquesta pel·lícula no la veuran una vegada, la voldran veure 25 vegades, perquè l'han d'integrar, l'han d'experimentar. Exacte. I llavors això és el que els hi dona, igual que els contes, o els audiocontes, o els audiollibres, tot el que és fer concret un missatge abstracte, als infants els ajuda molt a digerir-ho i a integrar-ho. Quin gust. Sí, la veritat. I a qui recomanaries aquesta pel·lícula? Jo recomanaria a totes les famílies que tinguin infants amb edat adequada per veure-la, que crec que és una franja d'edat bastant dilatada, i precisament aquestes famílies que moltes vegades estan en aquest procés de separació, o a punt de prendre la decisió, o l'han pres, o fa temps que s'han separat i potser no s'ha parlat d'aquesta temàtica. Ostres, doncs poder visualitzar aquesta pel·lícula i que obri la possibilitat de centrifugar tot el que estàvem dient, de posar damunt de la taula com ho hem viscut, les pors que tenim, com ho vivim, i que doni la possibilitat de realment incorporar la gestió emocional davant d'una separació. I de compartir-ho, no? Sí, exacte. Com hem compartit aquí tu i jo. Sí. Moltes gràcies. Un plaer.